De l'ampliació de l'aeroport no cal ni parlar-ne, tu. Espanya va fer com els mags, que mentre ens ensenyava la Ricarda perquè ens distraguéssim, li deien a l'Europa: mira com negociem, mira com fem taules de diàleg i mira que bé parlem amb els presoners polítics, no? Res, és una estafa total, no? Mira, de Collbató, Martorell, Vallirana, Gavà, a nosaltres ningú ens pot parlar ni donar lliçons d'infraestructures de transport perquè tenim 10 màsters i 5 doctorats en aquest tema. L'aeroport el gestionarà la República i aleshores, abans que digui prou, s'hauran de prendre una sèrie de decisions per fer canvis o els canvis que calgui. Ara bé, tal com va el món avui en dia, és molt probable que això no passi perquè es disminueixi molt tot el tema del moviment de persones.